A la vida sempre arriba el moment de passar pàgina. He decidit posar ordre a les meves emocions i començar un diari. Propòsit número 1. No m'obsessionaré amb el pes. No mantindré cap tipus de cita romàntica amb els següents: alcohòlics, addictes a la feina, mirons o pervertits. I no tindré fantasies amb cap persona en particular que personifiqui totes aquestes característiques. Al meu cap. Em preguntava si t'agradaria que anéssim a sopar divendres a la nit. I aquestes calces tan sorprenentment grans? No t'has d'avergonyir de res. Jo porto uns assemblars. Ara, ella està atrapada entre un home potser massa bo per ser real i un altre que està molt equivocat. És estrany el que alguns homes troben atractiu. Sí, O potser no. el cas és que m'agrades. Molt. Cecília Mestres. I can't live if living is without you. Joan Escofet. Crec que m'hauries d'explicar molt més sobre els petons francesos amb les teves amigues de l'escola. No eren petons francesos. Octavio González. Molt bé, Clima. Anem a fora. Perdona? He de portar pistola o espasa? Un greu dilema. El diari de Bridget Jones. Bridget Jones, deessa del sexe gratuït? Papa, hola.